Hola, sóc la Carmen i avui us explicaré com fer la divisió d'una xifra. Com el divisor sol tenir un número, al dividend n'agafarem un número. Ara, un número multiplicat per 7 que dongui 9 i serà 1. De 7 a 9 hi van 2. Baixem el del costat. Ara, un número multiplicat per 7 que dongui 28 i serà 4. Set per 4, 28. De 28 a 28 hi van 0. Baixem el del costat. Un número multiplicat per 7 que dongui 7 i serà 1. De 7 a 7 hi van 0. Baixem el del costat. Un número multiplicat per 7 que dongui 6 i serà 0. De 0 a 6 hi van 6. I s'acaba la divisió. Gràcies per la vostra atenció, espero que us hagi ajudat amb la divisió.